Bon dia, amigues i amics de Compromís. De nou així al Parlament Europeu, a Brussel·les, al vostre Parlament. Un Parlament, com podeu veure, pràcticament desert, perquè és divendres i ja tot el món ha marxat. Un Parlament que, a més, la setmana no ha tingut activitat, perquè la sessió plenària, ja sabeu, se fa a Estrasburg. Una sessió plenària on s'han decidit coses que ens afecten molt directament als valencians. Un parell de punts sobre el comerç de cítrics. Ja sabeu que a la Comissió d'Agricultura s'havia debatut la proposta d'alguns estats del nord, sobretot els Països Baixos, els estats importadors, que tenia el suport del Consell Europeu, que volien reduir les condicions, els controls sanitaris a la importació de cítrics de fora d'Europa. Naturalment, això era un perill. Se tolerava, fins i tot, que taronges que estan infectades, que se sap que estan infectades del black spot, de la taca negra, pogueren entrar si estaven destinades a suc. Pensaven que això no era un perill, però clar, com saben que aquestes taronges després no se dispersen pel mercat i acaben contaminant els nostres arbres? Com saben que això no va afectar a la nostra producció? En la Comissió d'Agricultura havíem guanyat clarament un vot en contra de relaxar aquests controls, però ara es votava al Parlament i hi havia notícies que els lobbies dels importadors s'estaven moguent. Nosaltres també en vans veure, vam fer tota la força possible i finalment hem guanyat àmpliament aquesta votació i no es relaxaran aquests controls. I també una altra bona notícia per al comerç de cítrics: el Parlament Europeu li demana a la Comissió Europea que establisca un sistema per a tindre un preu mínim per als cítrics en un mercat molt voluble que ha perjudicat molt als nostres productors. A poquet anem guanyant postures, anem millorant la situació dels nostres productors, però una llàstima tants anys d'aquesta política agrícola comuna que ens ha maltractat moltíssim, sense que ningú així ens defensara. I un altre punt també important que ens afecta. Al Parlament Europeu funciona el grup per la memòria històrica, del qual forma part Compromís, que estava demanant que aquesta anomalia, l'anomalia espanyola, com es coneix així, que és el fet que l'estat espanyol no investigui els crims de la dictadura franquista i la posterior repressió, cessara. Doncs bé, l'informe anual dels drets humans del Parlament Europeu li demana a l'estat espanyol que, per favor, es posi les piles i que faça justícia, que repare a les víctimes, que investigui, que li aclarisca, que faça, finalment, el que el dret internacional ha obligat a fer en molts altres llocs. Una bona notícia que esperem que el govern espanyol atenga. Ara veurem què és el que fa amb això. I a nivell europeu, ja sabeu, reunió del Consell Europeu, dels representants dels estats, a Brussel·les per tractar de la qüestió del Brexit, cada volta més problemàtica, una patata, una patata caliente, com diuen en castellà, que ningú sap molt bé com manejar i que està ahí ja, Brexit is Brexit, i que ningú sap exactament com començar. I mentre això passava, Alex Salmond, l'ex primer ministre d'Escòcia, venia a recollir el premi de la Fundació Mauritius Copiter així a Brussel·les. I en el seu discurs era molt clar: els nacionalistes escocesos són pro-europeus, se senten europeus, i els escocesos, els ciutadans escocesos, van votar contra el Brexit. I va tornar a repetir el que ja va dir: per favor, Unió Europea, volem continuar sent europeus. Qui és, doncs, l'enemic d'una Europa més unida? Aquelles nacions sense estat que aspiren a tenir-lo, o aquells estats centralistes que menyspreen la seva diversitat i que no volen cedir competències a Europa? Crec que les coses estan molt clares. Doncs bé, ja no hi haurà més missatges abans de l'any que ve. Per tant, des d'ací, des del Parlament Europeu, lluitant per aquesta Europa diversa, per la justícia social i per l'ecologia política, amb vosaltres, amigues i amics de Compromís, el vostre representant, moltíssimes gràcies pel vostre suport, bones festes, bon any, i ens tornarem a trobar ací en el 2017. Una abraçada.